Hola, nens i nenes de Santpedor, com esteu? A punt, suposo, ja de començar totes les activitats que us proposaran per la festa major, que sí? Doncs sabeu què? Nosaltres, les mestres de l'escola Lliçat, us tenim preparada una sorpresa. Ai, no sé si en voleu participar d'aquesta sorpresa. Segur que sí, veritat? Mireu, nosaltres tenim un amic molt especial, però que molt. Sabeu com es diu? Es diu Ai! Voleu descobrir per què es diu Ai? Segur? Molt bé. Doncs poseu-vos a punt, preparats a escoltar la història del nostre amic. Som-hi, que comença. Un dia preciós de primavera, quan el sol brillava i les flors començaven a colorir els camps, un munt de peixos van néixer sota l'aigua del mar. Hi havia milers de peixos de tots colors, groc, vermell i fins i tot n'hi havien de roses. Però resulta que n'hi havia un, només un, que va néixer sense color. Era totalment transparent, com el vidre, com l'aigua, i per això ningú no el podia veure. Els altres peixos li van posar el nom d'Ai. Ai era el seu nom. Us imagineu? No tenia color, perquè no el podien veure. I com que no el podien veure, a vegades li donaven un cop de cua, o encara pitjor, un cop de cap. I llavors deien, ai! I clar, així és com es va acabar dient aquest peixet transparent, ai. Els peixets anaven creixent i les seves escates agafaven uns colors meravellosos, ben acolorits. Mira, mira, has vist com brillen? I les meves són un complement perfecte amb la meva cua. Què en penses? Els peixets estaven ben contents. Però, i l'Ai? Les seves escates no canviaven de color. I això el posava molt trist, molt trist. Quan jugaven a fer curses, l'Ai sempre ho perdia, perquè, clar, mai el veien arribar i llavors no sabien quan estava a la meta. Ai, i si jugaven a futbol? El mateix, no li passaven la pilota. Pobret, ai. Només guanyava. Sabeu quan guanyava? Guanyava quan jugaven a fet i amagat, perquè mai el trobaven. Pobret, ai, però ell rumiava i rumiava per trobar una solució al seu problema de no tenir color. I rumiava, rumiant, va tenir una idea. Si pujo molt amunt i estic força estona prenent el sol. I de sobte va posar a nedar, i va arribar a dalt de tot. I una gavina el va picar al cap. Ai! Va dir el peixet. I la gavina? Qui parla? Sóc un peix sense color i he pensat que si pujava molt amunt i m'estava força estona prenent el sol, acabaré agafant el seu color i em tornaré de color groc. Groc! Com? Com una llimona. Però no va funcionar. Llavors, l'Ai va recordar. A prop d'aquí hi havia un camp d'algues. I llavors s'hi va passejar i de cop va xocar amb alguna cosa.
adormida, que estava mig endormiscada. Ai! Ja em desperta! No veig ningú. Sóc un peix sense color i he pensat que si m'estava força estona aquí entre les algues acabaria agafant el seu color i em tornaria de color verd. Verd? Com un ancià? Sí, verd com un ancià. Però no va funcionar. També, a prop d'allí, va veure un escull de coral. I l'Ai va pensar en apropar-se. Mentre nedava, es va topar amb una estrella de mar. Ai! Qui és que em destorba? No veig pas ningú. Jo que m'estava aquí amagada entre els coralls. Sóc un peix sense color i he pensat que si m'estava força estona aquí entre els esculls de corall agafaria el teu color i em tornaria del tot vermell. De color vermell com jo? Com tu i com un tomàquet. I no va funcionar. No va funcionar. Això tampoc no va funcionar i es va posar molt trist. El Ai estava ben trist. Ai! Ai, perdona, no t'he vist. Ja, com tothom. Va dir tot trist el peix. Llavors li va explicar que era un peix sense color i tota la seva història. I sabeu què? El pop, que era molt llest, de seguida va trobar una solució. Sí, una solució. Aviam. Què hi podem fer? Mira, porta'm agulla, fil, 3 cargolets buits i moltes algues. El pop va cosir les algues per fer-li un vestit i va posar-li els cargolets de mar com si fossin tots. Fixa't, si no et veuen a tu, veuran el teu vestit. Els peixets estaven molt feliços perquè ja podien veure l'Ai i podrien jugar plegats i jugar a futbol i a qualsevol joc. Visca, que bé! Vols jugar amb nosaltres? Tenim pales noves. Això cal celebrar-ho. Tan contents estaven, van fer una festa per estrenar el vestit de l'Ai. I així tots van donar gràcies al pop. I compte,